Com a conseqüència de tot això, vostè creu que creixerà o està creixent l'independentisme? Jo crec que sí. Jo quan algun polític conegut diu que cada vegada que hi ha una resposta en aquest sentit, petita o gran, del govern de l'Estat a Catalunya, hi ha més independentistes, hi ha més gent disposada a dir fins aquí hem arribat. I aquest Madrid oficial, aquest govern del qual vostè apel·la a la necessitat de diàleg i que no escolta, creu que no se n'adona d'això? O ja ho provoca per portar-ho tot al límit? No ho sé. A mi em sembla realment molt estrany, o ben bé penso que creuen que al final ens cansarem, o que farem el que sempre s'ha fet des de Catalunya, que és abaixar el cap i dir, bueno, doncs mira, si no ens donen permís, no ho farem, i en canvi no se n'adonen que aquesta vegada hi ha un abans i un després, i que el 2010, amb la sentència del Tribunal Constitucional, aquest abans i després va començar. I jo crec que no se n'adonen o no se'n volen adonar. Però jo crec que el conflicte per al conflicte no ens portarà enlloc. Aquest matí el mateix president de la Generalitat, a la sessió de control, parlava d'això, de no només no abaixar el cap, sinó de no cedir i no admetre més pressions.